Els verds i negres van desaprofitar dissabte l'oportunitat de posar pressió en un partit on el Madrid va dominar des del salt inicial amb una sortida explosiva de 2-16 que va condicionar la resta del maig. A la segona meitat la diferència va arribar a ser de 30 punts i tot i un final èpic dels verds i negres que els va situar a 5 punts a un minut pel final, la remuntada va quedar sense premi. El tècnic Carles Duran reconeixia que els blancs havien estat millors. Mai no ens ha deixat jugar, ens han defensat molt bé, el Tavares avui és el partit que ens ha molestat més en els tres partits de la sèrie. Segurament la nostra ansietat també de voler agradar ens ha afectat molt en l'inici i cada error que cometíem, que hem comès bastants, podia ser una penalització. I el pitjor és que a més defensivament nosaltres avui hem estat tubets. Qui no va tenir el dia va ser Joel Parra, que va estar molt ben tapat com Tomic, que va acabar amb 0 cistelles, i Gai, que només va fer un triple. Crec que hem fallat en aquesta gran cita, perquè l'Olímpic, com t'he dit, està ple contra un gran equip com a Madrid, però bueno, crec que això és tenir que deixar-nos ja enrere i preparar-nos pel pròxim partit. La notícia desagradable van ser els càntics dels aficionats de la penya a Yabusele, a qui li van dir assassí, assassí, per l'agressió que va fer a l'Eurolliga, i ara serà Antiviolència qui dictamini la sanció que tindrà el club verd i negre. Aquest fet va provocar dos comunicats, un de CB i l'altre de la penya, que condemnaven aquest tipus de càntics.